Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat podran valorar per a Martorell Televisió el ple municipal de cada mes. Retrecomptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions i reaccions. Així és com les formacions polítiques veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Oberta a tothom. Doncs avui hem tingut un plenari que podíem resumir en una paraula, que és d'acords, d'entesa, de consensos, perquè per mi i pel Partit Socialista el més significatiu és que totes les forces polítiques hem arribat a molts acords sobre temes que són importants, que són cabdals i que, bé, és per coherència, per sentit comú, perquè no hi ha res a dir, no? Un dels temes ha estat el conflicte de Palestina i Israel, on és evident, masses civils estan morint, masses nens, massa gent està patint. Demanem pau, demanem que s'aturi aquest terror, aquest drama humà. L'altra cosa que també hem acordat és la defensa de, diguéssim, dels treballadors, en aquest cas de les infermeres, perquè d'alguna manera les seves expectatives, en les seves revisions, podríem dir, de condicions laborals no s'estan complint i volem fer-los costat. I l'altra cosa també és el finançament, el model de finançament local, no? Que fa falta recursos perquè l'administració pública local, la més propera al ciutadà, tingui suficients per poder prestar els serveis que ha de prestar, tant per les seves competències com a vegades per competències impròpies. I això implica una redefinició del nostre model de finançament local, no només dels municipis, sinó també dels consells comarcals. I per tant, també el Partit Socialista i totes les forces polítiques se n'han adherit, i per això resumir que és un ple maco, no? Un ple on totes les forces polítiques acordem coses i des d'aquest sentit pràctic arribem a acords.